tal? Bon dia. Avui hem recuperat el sol. Les nits, la nit ha sigut ben fresqueta, amb temperatures que fins i tot en algun punt de l'interior han baixat dels 0 graus i a la costa també han baixat 3-4 graus. Veiem a les imatges del satèl·lit de Meteosat com encara tenim núvols que queden una miqueta enganxats a les rodalies de la Serralada Ibèrica, a l'interior de Castelló, del nord de València. També s'han passejat alguns núvols per les comarques més centrals i del nord d'Alacant, núvols que no descartem que puguin deixar alguna goteta, alguna precipitació de caràcter dèbil. Les temperatures mínimes han baixat dels 0 graus, han marcat valors negatius a Fredes, amb 2 graus per la vall de 0 o 1 grau en tingut negatiu al Toro. La resta de zones de l'interior, entre 0 i els 4 graus. I també han baixat les temperatures en punts de la costa i a les comarques més centrals, entre 3 i 4 graus respecte a les d'ahir. La mínima de Castelló i València ha sigut de 7 graus, de 8 a la ciutat d'Alacant, i les temperatures més altes, aquests 9 graus de Torrevieja, de Xàbia o també de Cullera. Situació meteorològica que continua una miqueta variable. Veiem com demà, de bon matí, avui a última hora tornarà a carregar-se el cel de núvols, núvols que deixaran precipitacions. En principi no esperem que siguin massa importants, massa quantioses, però sí que podrien ser generals a bona part de les comarques de litoral i fins i tot, de nou, donar algun floc de neu, alguna precipitació dèbil en forma de neu per damunt dels 1.000 metres a les zones de muntanya del nord. De vesprada aniran trencant-se els núvols, les temperatures quedaran més baixes i podria quedar algun ruixat residual, però en principi hi ha pluges molt poc importants. Les temperatures, de nou, han tendència a baixar, tindrem el cel més carregat de núvols i l'ambient serà fred. Temperatures que fins i tot en punts de la costa quedaran al voltant dels 15 graus en algun observatori per davall, entre els 10 i els 12 graus a les comarques més centrals i de nou temperatures al voltant o per davall dels 10 graus en punts de l'interior. Sembla que dissabte i diumenge, el cap de setmana, podrem disfrutar del sol i pujaran lleugerament les temperatures dissabte de forma més notable de cara a diumenge, especialment a les comarques més centrals i al centre del dia, i hem d'estar atents al que marquen les mapes perquè sembla que dilluns de la pròxima setmana entrarà una borrasca per l'interior, pel sud de la península, i a partir de la vesprada les precipitacions avançaran des de l'interior cap a la costa.